Senyor Buigas, quin consell li donaríeu a un arquitecte jove? Que recordi que l'arquitectura és una forma de servei a la col·lectivitat i no una forma d'exhibició personal. I als joves en general, a un jove català? Els joves catalans el que se'ls hauria de recomanar és que es tornessin a dedicar a la política, que pensin que l'única salvació del país i de la seva vida personal és tenir un marc polític eficient i solvent. Un consell a l'urbanisme de Barcelona de cara al futur? Que els ajuntaments, els successius ajuntaments, facin un esforç per aconseguir directe o indirectament, totalment o parcialment, la socialització del sòl. I a la ciutat de Barcelona en general? Que torni a trobar l'equilibri entre vida social i vida representativa i que pensi que la ciutat és pels ciutadans i que sempre els ciutadans vol dir complir amb les exigències dels serveis col·lectius. També a l'urbanisme però del país, de Catalunya? Exigències comunitàries per damunt de les exigències privades. I com a país, a Catalunya un consell? Com a país, l'única solució del nostre país és aconseguir la independència. I finalment, parlant de l'Ateneu, com convidaríeu a la gent jove a fer-se soci de l'Ateneu, a participar i per què? Només hi ha una manera de convidar a participar gent jove o gent de la que sigui, és que els actes que s'hi realitzin siguin del seu interès. Perfecte, moltes gràcies.